explico, perquè els països contesten, si contesten les preguntes. Vale. No estem en un debat. Però jo li he fet una pregunta per veure quan me donareu dia i hora per veure tot això que fa 3 mesos que he demanat. Això és una pregunta, no? Si vostè ho ha demanat ara en pregunta, pues jo li contestaré. De fet, si li contesta, senyor Torres, si li contesta a totes les preguntes. I vull que quedi clar, i que quedi clar, senyor secretari, amb acte, se contesten a totes les preguntes. Algunes li podem preguntar en la sessió plenària, i altres si ho contesta després per escrit. Per tant, vostè té la resposta. El que no s'hi val és dir, és que l'Ajuntament no es contesta les preguntes. Aquestes no, ja fa 3 mesos. Bueno, doncs aquesta potser no, però l'hem de veure si és una pregunta o és un prec. I per tant, jo aquí no tinc l'acte. Però si és un prec, ha de saber com interpreta la pregunta. Vostè, per exemple, em diu, és que volem saber el conveni de la Canera, etcètera, etcètera. Bé, però suposo que vull saber qui és on i no sé què. Suposo que és el seu interès. Escolta, jo li torno a dir que aquesta pregunta ja se li va contestar. Aquesta pregunta se li ha contestat. I escolta, la resposta vostè la té a la Junta de Govern, que vostè té a casa. Les Juntes de Govern s'aproven aquestes coses i vostè ahir té tota la informació, o té la informació bàsica per investigar qui són, no?, el nom d'aquesta empresa. Les condicions ja són a ser públiques, també estan a la Junta de Govern. La meitat del preu, que no hi ha contestat, li contesto les seves preguntes i ja està, senyor Torres. I per tant, ahir estan els preus i el nom de l'empresa. L'únic que ha de perdre vostè és una estona a mirar les juntes que té a casa. Jo no hi puc dir res més. Però és que jo no recordo 25 preses en cap comissió de govern. Doncs ho hauria de repassar. No, me les miro totes. Si no, ja no ho preguntaria, no soc tan tonto, Si no, no ho preguntaria. Bueno, pues, escolti, si preguntes per fer volar coloms, no. Jo m'agradaria que em digués en quina comissió de govern és això, perquè aquesta nit m'ho miraré. No esperaré el dia 8 de gener. Segurament aquesta nit. Pues les he de buscar sobre el mes de març i el mes de juny. El mes de maig? Maig-juny, deu ser. Busque-les, que estan fent aquestes dates. I tant. I la busque. I si estan, m'espero que el mateix... Demà trucaré al senyor secretari i diré, tenia raó, senyor alcalde, eren a les comissions del maig. Jo, a mi no em cau l'anell per reconèixer com m'equivoco. Doncs bé, a veure si ho reconeix en el proper ple. Oi tant. Demà serà difícil que el senyor... No hi és el senyor, bueno, em mirem el correu. I l'última pregunta, el tema de la Raval Alta. A veure, jo no li puc contestar com vostè m'hi diu. I qui ho ha manat? Siguem seriós, això és una pregunta. Qui ho ha manat? Jo li he fet una instància. Vostè va fer una instància fa 15 dies, o fa 3 setmanes. El dia 5 de desembre. Sí, de desembre, bueno, fa 3 setmanes. Fa 20 dies, o 27. I què? Què passa, que hem de contestar l'un demà? La gent té els dies assumptes personals, la gent fa les seves vacances. Ah, encara és la culpa meva que no fan dies de festa? No, li dic que no li puc contestar amb l'urgència que vostè la vol. Doncs vostè la va demanar el dia 5. Ara m'ho repetis, doncs ho contesto avui, així ja la té contestada la pregunta. Vinga, doncs contesta. Ara ja li contesto avui. El que no podem fer és parar a l'Ajuntament per contestar la pregunta a vostè de forma immediata. No, pas que arribés amb aquest desastre. No, això per tu, perquè no ho deixarem que arribi amb aquesta situació. Siguem seriosos, senyor alcalde. Vostè, i demanaré que no m'interrompés, sisplau. Tema de la vorera de Barraval, és molt senzill, senyor Torres, és molt senzill, a més ho he explicat públicament. Escolta, nosaltres fem una reunió amb els vins, que és el que acostuma a fer, cosa que se trobava a faltar en altres tempos. El gra. I, senyor Torres, no em falti el respecte, no tinc cap gran, tinc tot el temps del món. Vostè me'l falta a mi perquè sempre recorde quan era en blanc i negre. Sí, és el que vostè reflecteix, el blanc i negre. Molt bé, doncs ja s'ha contestat al pròxim ple. S'aixeca la sessió, molt bona nit i fiquem l'any.